Els mateixos, mira, un tema que malauradament ha sigut, és i continuarà sent notícia, l'AP7, el desdoblament de la Nacional, l'AP7, si els vehicles han d'anar per l'AP7, si la gent del territori obtenim una vinyeta que podrem entrar i sortir de manera gratuïta, totes aquelles reunions que van fer precisament amb el conseller Rull a Generalitat de Catalunya, en tots els alcaldes, i hi havia una mena de consens, diguem-ho així, des de Barà, des de l'Alt de Barà fins a Ment, hasta baix aquí a casa nostra, clar, tot aquest consens i tota aquesta manera de fer i de treballar, això ens ho hem trobat igual, en una diferència, que hem més morts. I clar, tot això s'ha de resoldre. Un altre tema que també m'he trobat amb una taula que el mirarem de resoldre de manera immediata, que tanta notícia va ser, l'illa de bous, el tractament dels animalets, un tema ambiental, un tema de sinistralitat, la convocatòria de la taula de mobilitat, també alguna crítica, que si no s'havia convocat no es podia convocar, falta, o sigui, clar, és allò que diem, volem la normalitat, home, la normalitat hi ha de ser, però la gent ha d'entendre que hi ha vingut una cosa que no ha sigut normal, i per tant la taula de mobilitat s'ha de convocar de manera immediata. Este mes d'agost farem la taula de mobilitat, perquè l'altre dia ho trobava el senyor Franquet, el Consell Econòmic i Social de les Terres de l'Ebre, el mateix, l'hem de convocar de manera immediata, he de convocar els sindicats, m'he de començar sent amb ells, tenim la temporada turística, bé, tot això són temes que s'han quedat igual damunt la taula i evidentment que els intentarem impulsar el més ràpid possible.